Y bien, creo que avui fem una xerrada. No se sent bé. No, ens acompanyen el senyor Eduardo Reyes, que és el president honorífic de Súmate, i el senyor Jesús Gerida, politòleg i escriptor. Ens oferiran en una xerrada i després un torn obert de preguntes sobre les pensions, l'economia, els drets socials. I si vosaltres teniu alguna inquietud més que vulgueu preguntar i ells us la poden respondre, doncs els teniu aquí a la vostra disposició i molt contents aquí a Sant Pere i Sant Pau i agraïts amb els, junt amb els TDRs que ens acompanyen. O sigui que obrim el torn del que us vulgueu explicar i si algú vol preguntar alguna cosa demaneu torn de paraula i anirem. Muy bien, muchas gracias. Mi nombre es Eduardo Reyes, soy cordobés, esto le extraña a mucha gente cuando digo soy cordobés, aunque más tengo con Cataluña y me siento muy catalán. Pude mezca cordobés, pero yo tengo mis raíces, tengo mi lengua, no renuncio a ellos y estoy en esto de la política porque he visto hace solamente cinco años que el futuro que nos depara el gobierno español no era el deseado por nosotros, o por lo menos por mis padres, cuando decidieron un día, hace 55 años, 56, dejar todo en Andalucía y venir a Cataluña en busca de una vida normal. Creo que yo nunca había tenido claro el hecho de que Cataluña se formara una república fuera del gobierno español, pero evidentemente al otro lado tengo pues esas personas como Mariano Rajoy que me han convencido totalmente de que la única salida posible era que nosotros, me duele decirlo así, pero nosotros nos fuéramos del régimen español. No, yo no pienso que sería una separación, porque yo no renunciaría a mis raíces. Lo único que pienso es que si mis padres decidieron un día venir aquí para dar a sus hijos una vida digna, yo me veo en la misma obligación que mis padres en darles a mis nietos, a mi hija y a mis nietos, lo mismo que lo que mis padres vinieron a buscar aquí. Por tanto, hace cinco años decidí formar parte de esas personas que durante tanto tiempo han estado luchando para mejorar su nivel de vida y no caer en el torbellino este que está causando el Estado español para arrastrar no a Cataluña sino a toda España hacia un precipicio en el que yo no quiero entrar. Por tanto, me dije que sí, que yo soy español, pero que, perdonen la expresión, soy español pero no gilipollas. Yo no voy a estar trabajando toda una vida para llegar ahora, que tengo 67 años, que he preparado mi jubilación y que después de pagar 50 años me queda una miserable pensión. ¿Por qué queda esta miserable pensión y por qué las pensiones no funcionan ni van a funcionar y por qué nos están dando desde el gobierno español consejos para que nos hagamos un plan de pensiones? Sencillamente porque no tienen programa, no tienen proyecto y no tienen, digamos que no tienen sentido común para establecer unos parámetros que las pensiones estén seguras. Jesús nos explicará el tema pensiones más ampliamente, pero es sencillísimo porque las pensiones solamente se pueden afianzar a través de los puestos de trabajo. Si España no invierte en políticas de empleo, evidentemente las pensiones funcionarán como el millón. Bueno, decía esto porque
porque, vamos a ver, están tirándonos por tierra, digo tirándonos por tierra cuando están tirando por tierra Cataluña desde el Estado español, nos han aplicado el 155, dicen ahora, yo siempre he visto ese 155 aplicado para Cataluña, porque yo he visto Cataluña desde un punto de vista totalmente neutral. Porque yo digo que soy cordobés, español, catalán, europeo, ciudadano del mundo, como se suele decir. ¿Por qué tiran tanto por tierra Cataluña, que es la gallina de los huevos de oro? Que es la gallina de los huevos de oro que le puede dar a España una solución muy superior, mejor económicamente, en vez de explotarla con dignidad y dar una palmadita en la espalda para decir, oye, qué buenos que sois. No solamente decir, hacen cosas. Sí, claro que hacemos cosas, pero esas cosas tienen que estar reconocidas. Y lo que no hacen es reconocer en lo más mínimo que Cataluña es un país distinto, distinto al resto de España. Yo creo que valía la pena iniciar esta singladura que se inició desde mi punto de vista. Yo formé un grupo que se llama Súmate, de los cuales aquí hay gente que está trabajando también con nosotros, porque somos gente que no nos reconocemos únicamente catalanes, que somos españoles, somos de donde hemos nacido, porque nacimos allí, nos moriremos siendo de donde nacimos, pero tal como mis padres vinieron aquí a buscarse la vida y tuvieron la oportunidad de buscarse la vida y Cataluña les dio esa oportunidad, por eso creo que lo que no debemos hacer nosotros es dejar que caiga en saco roto todo aquel sacrificio que hicieron aquellas personas que valientes vinieron a Cataluña. Se podían haber ido a Alemania, a Inglaterra, muchos de ellos lo hicieron, ¿no? Pero los que vinimos aquí a Cataluña y creamos esta Cataluña entre todos, nos creemos copropietarios de ella y por lo tanto lo que tenemos que hacer ahora es defenderla. ¿Cómo la tenemos que defender? Hay una cuestión muy sencilla. Nos están bombardeando siempre nos han bombardeado con mentiras. Yo voy mucho a Andalucía. Yo hablo mucho con gente de Andalucía, en Andalucía, y no tienen ni pajolera idea de lo que es Cataluña. Excepto aquellos que han venido, que tienen familia aquí, que vienen asiduamente, que incluso tienen problemas con los que no han venido porque les dicen, oye, que vosotros no conocéis Cataluña, que allí no te pegan dos hostias por no hablar catalán. Al contrario, yo les digo, y perdonad la palabra, los catalanes han sido tan estúpidos que cuando no hemos hablado nosotros catalanes nos han hablado enseguida en castellano, cuando nosotros teníamos la obligación de ir a un país y aprender una lengua tan sencilla, tan bonita como el catalán. Y sin embargo, ¿qué hacemos? Habla español, habla en cristiano. Si habláramos en cristiano, el cristiano es el arameo, no nos entenderíamos ni Dios. O sea que yo con eso quiero decirles que estamos en un punto en que hay muchísima gente, desde que se empezó todo este tema, en que ha abierto los ojos. Muchísima más gente ha abierto los ojos a abrir un futuro, a abrir un futuro para nuestros hijos y para nuestros nietos, y que por eso hemos de luchar. Que lo que nos digan desde el Estado español, que no vamos a ser un país independiente y autosuficiente, esto no hay más que mirar estadísticas, no hay más que mirar datos, que son los mismos datos que podemos mirar del gobierno español, y ellos mismos se desmienten. Cuando nos dicen que hay 3.000, que se han ido 3.000 empresas, mentira, no se ha ido ni una puta empresa, y perdonad que hable así. Lo único que han hecho son 326 empresas, no sé si me equivoco, 326 empresas, lo que han cambiado es la dirección a donde les van a mandar el correo. Eso es lo que ha sucedido. España no ha crecido tanto como ha crecido Cataluña, con un Estado español que está poniendo el pie en el cuello continuamente a Cataluña. ¿Qué pasaría si Cataluña pudiera administrar sus recursos? ¿Qué pasaría si durante estos 5 minutos que yo llevo hablando no pagaríamos esos 150.000 euros? No, sí, 5 minutos... 150.000 euros que hemos pagado de impuestos al Estado español, que se van para allá, ¿y saben para qué? Para defender esas autopistas que hacen sus amiguetes del IBEX 35, que no tienen motivo alguno para hacerlas, pero que ahora les pagarán esas autopistas, como les pagan el Castor, y como les pagarán todo aquello donde se equivoquen, pero que ellos hagan sus negocios.
Si no salimos de esta gente es porque nos han engañado una vez, vale, pero si nos engañan dos y tres y cuatro es porque no nos merecemos otra cosa. Yo no les voy a dar más la taparra, estaré a la disposición para responder aquello que pueda responder. He sido 2 años diputado al Parlamento de Cataluña y he vivido una experiencia tremenda. He vivido desde dentro también lo que nos han hecho desde fuera. Por tanto, estaré a disposición para lo que quieran preguntarle. Porque alguien tenía que decirlo, porque normalmente... Algú había de dir. Ho havia de dir, perquè normalment no és això el que jo sento dir. Perquè precisament, això de que vostè ha dit que som una miqueta... Jo tampoc no parlo així, però li diré filipolles, també. De que aquesta cosa que ens surt de l'ànima, quan algú ens parla en castellà, automàticament, com ja té dit com un resort, també li parlem en castellà. Doncs pues això només se fa aquí, en aquest país. I ningú, salvo vostè, ens ho ha agraït. I això estem molt, molt dolguts. I després, aleshores, també, això, aquestes mentides, perquè nosaltres també tenim uns amics a Madrid i de tant en tant ens truquem, i també és que és una mentida una darrere de l'altra. I que te trobes, de que, per exemple, avui, jo, aquí, el mocador groc m'ha fet com a cosa de posar-lo. Perquè sempre tens por que els altres que foten alguna hòstia. Ho sento, però ho haig dit així. O sigui, estem en el nostre propi territori i estem intentant de defensar-ho i encara hem d'anar d'amagatotis. Vull dir, hem arribat a un punt de que alguna cosa s'ha de fer, però també ens notem sols. I perdoni que li digui, hi ha una resta d'ignorància tremenda, tremenda. I després, a sobre, això de que vostè ha dit, i no, aquest estiu, doncs, quan anem a la platja, doncs ens hem trobat, doncs els matrimonis, que porten, com ara vostès, 60 anys aquí, que van tindre de què fugir, paraules textuals d'ells, de la misèria, de la part d'Extremadura, l'altre d'Andalusia. Aquí han treballat, ningú els hi ha regalat res, però sí, diguem, que els han, doncs, facilitat. I resulta que ara que porten 60 anys aquí, doncs parlant de política, no ens estimen, no ens estimen, i tornen a votar, no, aquesta gent que jo li dic, molta gent neix, i me dol, ho he comprovat, amb això acabo, però vull dir, és que m'ha encantat, perquè si hagués molta gent neix, després quan acabi neix, tindrem l'oportunitat. Després li diré més coses. Però també em sap una part d'Andalusia. Seguim. Parlarem després. Hem dit que veríem d'ells. Després faríem un torn de paraules. Hem quedat així. Doncs tinguem tots una mica de serenor i deixem que ens expliquin coses que han vingut per això. Després ja ens discutirem. De moment deixem-nos parlar. Se me sent sense micro? Sí. Sí? Vale. Està bé. Més còmode. Molt bé. Bueno, primer de tot, bona tarda a tots i a totes. Moltes gràcies a l'associació Súmate i al CDR de Tarragona per organitzar aquesta xerrada, que crec que és molt interessant i que es vagi reproduint. Se sent ahí darrere, no? No, és igual. Ara? Sí? Vale. Molt bé. Després de dir els agraïments, i jo no seré tan escuet, no? Vinc del món acadèmic i bueno, he recollit una sèrie d'informes, no? Per traslladar algunes dades que crec que són interessants també per després al col·loqui i al debat i que poden ser enriquidores. No? Sobretot la xerrada versa intenta donar respostes a diverses preguntes, sobretot de quina recuperació parlem quan, com sabreu tots i totes, en el passat, a finals del mes de febrer, en el Fòrum Econòmic de Davos, el Fòrum Econòmic Mundial, es jactaven, no?, les elites polítiques, econòmiques i financeres i els seus mitjans de comunicació, els mass media,
es que acaben de que ja havíem sortit de la, ja havíem sortit de la crisi econòmica, no? Quan en realitat, i per això us deia dels informes, no? La realitat és que les desigualtats en tot el món han augmentat i que les oportunitats per a la immensa majoria de la ciutadania, de les classes populars i treballadores, són menys que anteriorment de la situació de crisi. No? Llavors, un primer informe és el de, que porta per títol Premiar el treball, no la riquesa, que és de l'ONG Oxfam Intermón, i estableix unes dades esgarrifoses en el sentit de que l'any passat l'1% de la població tenia el 82% de la riquesa mundial. El 82% de la riquesa que es va generar l'any passat. Val? Després va desgranant l'informe, també altres dades molt interessants, parla de que aquestes desigualtats sobretot la pateixen les dones i els joves, no? I posa l'exemple de que hi ha un 23% a nivell mundial de bretxa salarial, de diferència entre el que cobrem els homes i cobrem les dones. ¿Vale? Ara estic parlant a nivell de tot el món, eh? Després anirem baixant a aterrant a l'estat espanyol o a Catalunya. Bé, també parlen aquest informe sobre com sorgeix sent aquestes desigualtats, com es genera la pobresa i com es genera el risc d'exclusió social. Això, els grans mitjans de comunicació, no és com tota la... Ja sempre hi ha hagut desigualtats, sempre hi ha hagut pobresa, no. Tenen nom i cognoms que són del model sociopolític i econòmic en el que vivim. Val? Llavors, estem anant cap a un model de treballar més per menys. Val? Salaris low cost, salaris precaris, que alhora fan que entrem en la roda perversa de que a salaris precaris consumim productes i serveis low cost precaris i en canvi això facilita encara els grans beneficis per a aquestes grans empreses multinacionals o transnacionals. No? Per altra banda, això com es genera? Pues, per una banda, el tema de l'atur, no? Que sobretot és un excel·lent disciplinador de la mà d'obra. No? És a dir, quan tu estàs en una situació precària, no protestes tant, no? Com si tens una estabilitat laboral. Llavors, amb l'atur, després amb la reducció de la negociació col·lectiva i amb l'externalització o la subcontractació de les diferents serveis, això fa que cada cop més es precaritze més la situació del mercat laboral. Parlo tant del mercat laboral perquè després, com ha introduït el Fernando, parlarem i donarem algunes dades sobre el tema de les pensions i per què de la situació actual. Llavors, també una altra dada d'aquest informe, 31% de contractes que estan externalitzats o subcontractats, el 31% de persones que tenen aquest tipus de contractes estan en pitjors condicions que si estarien sota un conveni col·lectiu sectorial. Val? Això és obvi i per això s'externalitzen o subcontracten, no? Les diferents serveis. Per altra banda, un altre informe de l'Organització Internacional del Treball de Perspectives Socials i de l'Ocupació al Món parte d'unes altres dades esgarrifoses en quant a que el 42,6% dels treballadors al món estan en risc d'exclusió social. Què vol dir això? Que no arriben o arriben en males condicions a final de mes o que necessiten de més d'una feina per arribar a final de mes. I també reitera, no, que qui més pateix la crisi i aquesta situació són les dones i els joves. Sí que parla de que s'ha creat més atur, però que aquest és més precari i amb pitjors condicions laborals. Val? I també parla i fa èmfasi en que hi ha més disparitats de gènere i menys protecció social. I aquí un parèntesis que és en el tema de la despesa social. Es diu, és que no podem gastar més. Com ha dit el Fernando, no? Podem rescatar bancs, podem rescatar autopistes de Madrid,
podem donar diners a Florentino Pérez per el desastre del Castor, però no podem fer més despesa social. Quan estem a la cua d'Europa, estem un 5% per sota de la inversió en despesa social de la mitjana europea, però és que països de la nostra òrbita, diguéssim, de l'estat espanyol, com Grècia o Portugal, inverteixen més en despesa social que l'estat espanyol. Llavors, això crec que és rellevant comentar-ho, no? Quan es diu, no hi ha diners, sí que hi ha, perquè no hi ha voluntat política. Per altra banda, un tercer informe, que es diu l'Estat Social de la Nació de 2017, que és de l'Associació Estatal de Directors i Gerents de Serveis Socials, val? Parla d'aquest canvi de model que abans s'introduïa, no? Un model que es basa en que hi ha una pobresa estructural, que parla que hem passat de l'estat de benestar a que hem tornat a un estat de la societat dual, de rics i pobres, on les desigualtats cada cop són s'agreugen més, no? I on aquesta classe mitjana està desapareixent. També que la precarietat cada cop és més estesa o que hi ha menys oportunitats, com deia abans. Alhora, ja aterrant ja l'estat espanyol, un subinforme, diguéssim, d'Oxfam, que comentava abans, té un altre informe que diu realitat o ficció, la recuperació econòmica en mans d'una minoria. I un altre xifre que us volia comentar és, que no ho dic jo, ho diuen aquests analistes, no? Que el 13,7% de la població ocupada són treballadors pobres, no? Com deia abans. I que el 15% dels salaris de la població que cobre menys o inclús per sota del salari mínim interprofessional s'ha reduït i en canvi s'ha agrandat en un 15% el que és els salaris dels directius, no? Entre el 2008 i 2016. No? Són dades objectives, no? En aquest augment de les desigualtats i d'aquí estem pagant la mal anomenada crisi, que bàsicament era, bueno, una estafa perquè socialitzaven les pèrdues, no? I es privatitzaven els beneficis. Dit això, ja passaré a entrar un dels temes que era també del col·loqui i que està en l'agenda política actual, no pel bé, sinó per tot el contrari, no? Per la situació suposadament precària en la que estarien, no? Que és la qüestió de les pensions. Porten dient-nos no només de fa 4 dies els mitjans de comunicació, sinó que si us fixeu i aneu mirant en la hemeroteca, és recurrent el tema de les pensions, no? Les pensions no es poden pagar. Cal anar, com deia el governador del Banc d'Espanya, Luis María Linde, impresentable, si em permeteu la paraula, no? Que no va saber preveure o intervindre en la crisi bancària de l'estat espanyol, no? I que ara diu que si les nostres pensionistes tenen una casa en propietat, que en això caldria comptar per el tema de les pensions, no? Que no suma a la pensió mitjana d'aquests 900 i pocs o escacs euros que cobren, no? I alhora diu que per a futures pensions haurien de complementar la pensió pública en un fons privat. No? I aquí obri la porta al que realment vol el que és el estat espanyol, i quan parlo de l'estat espanyol parlo no només del govern, no només del PP, també del Partit Socialista Obrer Espanyol, que ni de socialista ni d'obrer cada cop té menys on hi ho és, no? I de la seva crossa taronja com és Ciutadans, no? Que és obrir la porta realment a aquests fons de pensions privats que són dels seus amiguetes, no? On després aniran a treballar com a assessors. Ja siguin, hem vist de diferents expresidents o exministres als consells de direcció de grans empreses multinacionals, també veurem algun, no? Del govern de Mariano Rajoy en aquestes empreses que treballen tot el tema dels fons de pensions que són els bancs. No? Aquests bancs que no tenen, per molt que es diguin, per exemple, i parlaré de la Caixa o del Sabadell, que es diguin que són catalans, no són de cap lloc, el capital no té pàtria. A la mínima que
suposadament podria tindre una inestabilitat, marxen, com bé ha dit el company, en quant a la seu social, no? Llavors, compte, després si voleu en el debat, en el col·loqui, podem parlar també de on tenim els diners i on podríem tindre's, no? En l'economia social i solidària, que hi ha alternatives més que de sobra per a tindre en altres llocs els diners. Llavors, el sistema de pensions suposadament està en crisi. El primer que hi ha que dir és que això és fals. El sistema de pensions no està en crisi. El que està en crisi seria perquè aquest sistema de pensions es basa en que hi hagi una sèrie, un mercat de treball que tingui a molta gent treballant i que hi hagi molta gent cotitzant i amb salaris dignes. El que està en crisi és el mercat de treball de l'Estat espanyol, no el sistema de pensions. Amb això, no, que en algun dels cartells de l'acte d'avui, no, es parlava, no, de CDR, de la República, de com la imaginem i de més, pues, si s'obre finalment que es tindria que obrir un procés constituent popular, jo defensaria un sistema de pensions com el de l'Estat espanyol. És bo, el que hi ha que tindre és un mercat laboral que sigui que tinguin un treball digne tots i totes. I això, hi haurà unes cotitzacions que tindrem per les pensions dels nostres majors. Vale? És el que falla, és això. Per què falla? Recordareu les dues darreres reformes laborals, tant la del PP com la del PSOE, que l'únic que van fer és precaritzar les condicions laborals i això, de retruc, les cotitzacions a la Seguretat Social, és a dir, a les pensions d'avui i a les futures pensions. Clar, amb això comentar, com deia, el sistema de pensions es basa, per una banda, en el que seria el fons de reserva de les pensions, el qual és, com deia, s'havia constituït en l'any 2000, no existia amb anterioritat, no? S'acaba la hucha de les pensions, això ho hem sentit molt els últims mesos i els últims anys, no? Pues aquest fons es va crear a l'any 2000 i fins al 2011 va tindre 66.815 milions de superàvit de l'excedent de les cotitzacions de tots i totes nosaltres que estàvem treballant en aquests anys. I de 2011 fins ara, en negatiu. Val? I demanant, i concedint l'Estat, i això és molt important tindre-ho clar, concedit ara l'Estat préstecs fins a 17.000 milions en negatiu, diríem, que deu la hutxa de les pensions a l'Estat. I això és important i després diré per què. No? Dit això, en aquesta hutxa, que abans no existia, imagineu-vos si en tots aquests anys anteriors, des dels anys 80 fins als anys 2000, s'hagués invertit els excedents en aquesta hutxa, en aquesta guardiola. Quants diners hi haurien? En què se'ls van gastar els governs anteriors? En compte d'aportar-los en aquest fons, no?, per a pagar les pensions futures. No? O també tot el frau que hi ha en temes de bonificacions i exempcions a la Seguretat Social, on hi ha moltes empreses que paguen menys de Seguretat Social i després això no té un retorn en contractacions efectives. Llavors, aquí tindria que hi ha un frau a la Seguretat Social, tot que hi haurà més inversió en inspectors, tant d'Hisenda com per controlar el frau de les empreses en els temes de pagaments a la Seguretat Social. I per altra banda, ja el sistema de pensions es basa també en que l'Estat té l'obligació, val?, de cobrir les carències, si algun dia hi ha, com és en l'actualitat, d'aquestes, les carències en aquesta hutxa, en aquesta guardiola de les pensions. I ho està fent o no? Creieu que ho està fent? Està complint la seva obligació, el govern de l'Estat? No. Clarament que no. I en canvi, què està fent? Com us deia abans, concedint una sèrie de préstecs que anem per 17.000 milions per pagar les pensions. Per a que aparegui al costat de, quan dius la Seguretat Social, la hutxa de les pensions, està en dèficit. Que aparegui aquesta paraula. Per a què? El que dèiem abans. Introduir en l'imaginari col·lectiu, crear una matriu d'opinió
de que és necessari que tothom ens fem plans de pensions privats, perquè amb el que cotitzem i amb els diners que hi ha a la hutxa de les pensions no tindrem pensió. Fals. És el que volen fer creure. No? Llavors, dit això i ja per acabar i passar al col·loqui, algunes mesures urgents, ara sabeu que estan avui mateixa, si no m'equivoco, en el Congrés hi ha una comissió de treball en el Pacte de Toledo, perquè s'estan fent diferents propostes de, bueno, de cap a on haurien d'anar, la suposada sostenibilitat del el sistema de pensions de l'Estat espanyol. No? I el dia 14, si no m'equivoco, compareixerà en el Congrés Mariano Rajoy per explicar la situació. Bé, no es podem esperar molt de tot això, però mesures urgents que podríem fer ja i que hem de pressionar des dels carrers, des de les mobilitzacions, des de tots els aquells espais que puguem, són tornar a lligar la revalorització de les pensions a l'IPC. No pot ser que el cost de la vida puja, per exemple, 1,5 punts i les pensions pugen un 0,25. No puja, perdem en aquest cas, com en els dos últims anys, 1,25 o 1,50. Pues, per llei ha de tornar a estar lligat la pujada de les pensions a la pujada del cost de la vida, és a dir, a l'IPC. Per altra banda, com deia abans, més recursos contra el frau a la hisenda pública i el frau a la seguretat social. Per altra banda, també, òbviament, lluitar per derogar les darreres reformes laborals per a que hi hagi millors treballs i millors cotitzacions a la seguretat social i que tornen a tindre els sindicats el poder que correspon en la negociació col·lectiva, perquè així també hi haurà millors condicions i millors cotitzacions per a les futures pensions. Òbviament també caldria adoptar mesures de control per a que, si hi ha un gran pacte sobre les pensions, blindar-lo, que no ara es pugui utilitzar per pagaments del deute, per pagaments de diferents, com hem comentat abans el Fernando i jo, diferents rescats, es pugui agafar aquests diners d'aquesta hutxa per a pagar la festa dels amiguetes de la banca, no, o el Castor, com dèiem. També tindrien que començar a aplicar-se mesures, com deia en un dels informes anteriors, parla Intermón Oxfam d'un, ho diu exactament, ara us ho diré, caldria, ara no ho trobo, un pla de reducció de la desigualtat que es basa en un salari mínim de 1.000 euros, ¿vale? I en que la diferència en l'escala salarial entre un PO raso i un dirigent sigui màxim de 1,20, ara és escandalós la diferència, val? I per últim també per pal·liar les desigualtats de gènere, i en aquesta setmana, que demà és 8 de març, de la vaga feminista, la vaga de totes, no? Caldria també establir tota una sèrie de factors correctors per a que les dones també tinguin pensions dignes, perquè són al llarg de la seva vida laboral són les que han tingut més temporalitat, més precarietat i més treballs a temps parcials. I amb això acabaria i donaria pas ja al torn de debat o preguntes. Moltes gràcies. Si teniu algo a comentar, qualsevol cosa a preguntar, obrim torn. Si quieren, explico mi currículum, eh? Una cosa. En el Pacte de Toledo encara no està determinat, no? Perquè, clar, per la gent que ja tenim una edat i estem com estem, perquè no sabem si fins quina edat hem de treballar, si el que cobrarem, si és que podem cobrar, tot això està encara en... Fem, si voleu, una ronda, no?, de diferents preguntes o diferents argumentacions, i després tant el Fernando com jo... Bueno, jo només volia saber això. Sí.
Fernando, Eduardo, escrito del gato Fernando. El problema sobre el Pacto de Toledo es que el Estado español ha incumplido todos y cada uno de los pactos del Pacto de Toledo. Todos serían, a ver, si se cumpliera a rajatabla lo que dicen los pactos, yo creo que la situación sería distinta, ¿no? Pero es que a nivel europeo, todos los pactos que ha presentado España y tal han sido incumplidos. No los que ha presentado, sino a los que se ha adherido España, han sido incumplidos. Por tanto, el problema es la indecencia con que el gobierno de España descaradamente desobedece cualquier pacto que le presente. Y está impune, ¿eh? O sea, está impune. Es que es una. El otro día estuve viendo al Niño Becerra, en este caso, que hablaba de este tema y decía que es imposible que el gobierno suba las pensiones porque debe 90.000 millones a Europa y Europa le va a cortar las alas en el momento que haga estas cosas. ¿Esto es real o lo dice él? Porque es que este hombre cada vez que dice, generalmente acierta. España debe 90.000 millones que tiene que pagar, entonces automáticamente subir las pensiones, que es lo que tendría que hacer, implica... Pero son los intereses, ¿no? Bueno, yo dijo 90.000, el primer plazo. Yo entender que más. Y yo entender que no puede subirlas porque en el momento que la sube Europa le va a cortar, le va a pegar un cachete. Entonces, él dijo que todo lo que va diciendo y todo lo que va a decir, que no lo puede cumplir. Entonces yo te pregunto, yo le oigo a él, me lo puedo creer. Me da la sensación que yo no voy a cobrar pensión. Entonces yo, la pregunta que te hago, ¿es real eso que dice él con respecto a la gente mayor? Porque yo por mí ya lo veo claro. La pregunta sería, ¿no estaría bien que fuera cada país, aunque fuera miembro de Europa, soberano de su moneda y de sus leyes en el completo? Es decir, España está sometida también por unas normativas impuestas por el conjunto de los 28 socios de Europa, ¿vale? Pero, ¿por qué permiten que España deba, que dicen 1 billón de euros? No, señor, es 1,5 billón de euros lo que debe España, y no es público. Esto no lo dice. Y es 1,5 billón. ¿Cuándo se va a pagar esa deuda? Jamás. Jamás. Yo espero no ver el corralito, la clausura de los aeropuertos. Bueno, la clausura no. La adquisición gratuita de los aeropuertos, de los puertos, tal. Porque eso. España ya ha hecho 10 quiebras y 13 suspensiones de pago. O al revés. 13 quiebras. Y 10 suspensiones de pago. Y está a punto de hacer la siguiente. Y la hará. Porque no tiene más remedio. Es que no puede pagar. Entonces somos como Grecia. Sí, no. Yo a lo que dius tú de Santiago el Niño Becerra, él siempre ho diu, per actiu i per passiu, que no té remei, que l'única solució seria una quita. Una quita és partir de zero. I això, els que volen cobrar, no ho permetran. Perquè els que tu estàs endeutat, però hi ha el que t'ha deixat. I aquells volen. Però aquella gent, si va deixant que el bufo creixi, no veuen que no ho cobraran? Ja passa, als grecs ja els hi va passar. Nosaltres estem al darrere, però al puntito. Estem aquí, al punt. Ah, perquè si segueixes donant, no? Si no et puc pagar 90, com te pagaré 150? Llavors hem de pensar d'una altra manera. Nosaltres com a país podrem progressar sols si decidim finalment fer el pas. Catalunya és autosostenible? És la pregunta que jo... Mira, hay un ejemplo que yo me encanta porque la gente se pone las manos en la cabeza. El Japón tiene el doble de deuda que el Estado español. El doble. Y Japón está a la cabeza del mundo. ¿Pero por qué? Porque tiene capacidad de pago. No importa que tú debas 1 millón, 2 millones o 3 millones si tienes capacidad de pago. El problema está es cuando debes 100.000 y no tienes la capacidad de pagarlo. Esto es un ejemplo que pongo también a nivel Cataluña. Cataluña tiene ese poder de pagar. Cataluña es así. Cataluña es así. Y por lo que decía este señor de que los impresentables que hay aquí en gobiernos de catalanes y tal, sí, es que yo no quiero corrupción ni allí ni aquí. Lo único que pasa es que, como dice Paco Martín, que es un socio de Sumate, que España es un gran queso
podrido, podrido, lleno de agujeros. Pero que si nosotros cortamos la cuña que pertenece a Cataluña, podemos limpiarlo. Lo que no podemos es limpiar todo ese queso. Cataluña tiene posibilidades de pagar. Cataluña, puedo dar otro ejemplo, de que es el 1 por 1000 de la población mundial. No, 0,1 por 1000. Y sin embargo, es el 1 por 1000 en la exportación, en tecnología, en recerca. Esas diferencias, el Estado español no las podrá hacer jamás. Y si no, tenéis ejemplos de los eventos que se hacen en Cataluña y no en Madrid. Lo que también dijo Miguel Becerra es que solamente con la cantidad, si se pusiera en marcha el control del fraude fiscal, tendríamos superávit. Pero para eso, como decía... Para eso, como decía el compañero, eso es en toda España, no solamente. Es que aquí hay pocos. Entonces, quiero decir usted un momento, es que lo que se necesita es hacer un cambio en cuanto a la economía, no hablar de una cosa en concreto. Por supuesto que está mal montado y Europa lo que quiere es tener a todos cogidos bien apretados porque los mercados los que priman y los que matan. Cuando cambien estas cosas, entonces cuando tendremos otra situación, lo que tenemos que hacer es cambiarlo. Pero por supuestísimo que además las pensiones no dependen solamente de que hagamos esto. Las pensiones, además, por ley están cubiertas. Y no hace falta que pidan créditos. Eso lo hacen para meterle miedo a la gente y para decirles que se hagan los planes privados y todo esto. Y hacer negocio. Nunca, exactamente, y hacer negocio de los bancos, que es lo que quieren, tenerte cogido por todos los lados. Pero no es verdad que vayamos a dejar de cobrar. Cobraremos y todo el mundo, ojalá consigamos las reivindicaciones que está haciendo ahora la pareja de jubilados, entre los que colaboro, para que consigamos las reivindicaciones que tenemos pendientes, porque ya está bien, pero las cosas bien claritas, ¿eh? Lo hacen expresamente para eso, para tenerlos a todos bien, con cagaditos de miedo, para que hagamos las cosas que ellos dicen, pero tenemos que ser más listos, y comprender bien la situación. Entonces, solamente con el fraude fiscal tendríamos superávit, pero eso, un señor que se llama Arcadio Oliveras hace años que lo dijo, lo publicó y nadie lo ha denunciado ni nadie lo ha metido en la cárcel. Y lo demostró muy bien con números. O sea, que ya está bien. Que hace falta ser ciego para no verlo. Claro, ya está bien. La pregunta es, la capacitat de retornar aquests crèdits depèn del nostre treball. De la expansión que puede hacer. Y resulta que personas que es obvio que no representan, porque cuando es el momento de tocar la Constitución para brindar derechos sociales no hay manera, no hay día, en cambio para brindar privilegios sí, entonces está claro que no representa. Estas instituciones que no representan decideixen los deutes que contrauen en nom nostre y que después haurem de treballar nosaltres per mantenir els seus privilegis i a més tornar allò que s'han endeutat sense preguntar-nos. Bé, nosaltres. Per tant, empoderar-nos de les institucions, les persones, siguin com siguin les institucions de Tarragona, siguin les institucions d'un barri, siguin les institucions espanyoles o europees, no és l'única manera de garantir que les decisions que els nostres representants prenguin no siguin perjudicials per a la majoria de les persones? Totalment d'acord. És que m'encanta com hem començat la tertúlia, no? El col·loqui, perquè hem tocat ja el moll de l'os, que és el tema del deute. Què fem amb el deute? I un exemple, el de Grècia, que hi havia altres alternatives, no? El govern de Grècia va tirar pel dret en el sentit de complir les suposades obligacions amb la Troika, no? amb el Banc Central Europeu, amb el Fons Monetari Internacional i amb la Comissió Europea, que l'únic que va dir, has d'aplicar més mesures neoliberals. Què vol dir això? Més retallades. Més retallades en drets socials, en pensions, i vendre tot el patrimoni públic que tinguis per pagar-me el teu endeutament, que també caldria saber i analitzar com s'ha generat, no?, de l'interès de la Banca Central Europea de generar aquest endeutament als països
del sud i empobrir-lo, no? Com deia el company, empoderar-se i per exigir transparència i exercir un control a les institucions, des del nostre ajuntament fins al Parlament Europeu, no? I deia el company, clar, és que el Niño Becerra, no? Per una banda, diu que el tema del deute és impagable, però com diu la companya, i deia el meu professor Arcadi Oliveres, no? amb la persecució del frau fiscal hi ha diners per sustentar l'estat del benestar. Val? Llavors, el tema del deute cal analitzar, fer una auditoria del mateix, com s'ha generat, per a pagar què? Per a pagar la festa de la crisi, del rescat bancari i els exemples que hem dit abans. Hem de pagar-lo la immensa majoria de la ciutadania tenint, suportant les retallades en les pensions o en salaris de misèria o tenint uns serveis públics de pitjor qualitat? O realment hem d'empoderar-nos, com deia el company, i dir no, per ahir no. I per ahir no, tal volta, ja ho ha dit la companya, i està ple d'exemples a la història, té que hi haurà una quita, perquè aquest deute és impagable i el que s'analitza que siga deute odiós o deute il·legítim i que la ciutadania no ha de pagar-lo, s'ha d'exigir. Com s'ha de fer? Amb gent empoderada, amb gent conscient i amb gent mobilitzada i que no deixi passar ni una, els governants siguin d'on siguin i del color que siguin. Un exemple, Islàndia. Islàndia tenia una deuda molt superior a su PIB i un dia la gent se unió i dijo: por aquí no pasamos, y se acabó, y bueno, y metieron a gente de los bancos que hacían la quita, que hacían, los metieron en la cárcel. Pero es que porque se rebelaron todos. Pero son países, pero estás hablando de países con cultura. Países cultos. Pensar en tot el que som construint. El tema de les pensions han d'assumir que és un dret. No és una limosna, no és un... És un dret que se va adquirir fa 200 o 300 anys els sindicats alemanys i que han de recuperar aquesta idea com una cosa nostra. I a més, la reivindicació concreta del dret de les pensions és exigir que si no hi ha quartos en la bolsa, que se facin de los presupuestos de l'Estat. És a dir, les pensions no se poden renunciar, per a res, no se poden renunciar i per tant han d'anar a coses concretes. Ara s'està muntant, ja està una mica en auge el tema de la reivindicació per el percentatge del PC i des de les marees, com diu la companya, nosaltres muntarem més sirios, perquè jo he dit també en aquesta reivindicació, per a garantir el dret a les pensions i els diners estan a on correspon, al pressupost de l'Estat. I les mesures de control del frau fiscal no és solament per les pensions, és per moltes coses, sobretot per evitar la podredumbre corrupta que tenim en tots els governants d'Espanya. La diferència entre Espanya i Catalunya, jo l'explico sempre, com va dir Eduardo, jo he venit aquí i també li pot dir el currículum que toma, un currículum normal de treballar 45 anys, més el temps que estava allà, amb 4 o 5 anys ja treballant en Andalusia, i quan vaig venir aquí, em vaig trobar l'oportunitat de reactivar, és a dir, vaig conèixer la dignitat, que allà no la tenia. I la diferència entre Espanya és que allà encara viuen en el segle XVIII. I aquí, no solament aquells que són natius de 4 o 5 generacions, sinó els que han vingut de fora, se van incorporant mica en mica. Lamentablement hi ha un sector molt important, i en aquest barri és un exemple molt important, que encara no veuen clar que les coses no són com la diu TV3, ai, perdó, TN3, o Telecinco o la CES. Les coses són d'altra manera. Les coses han de mirar-les des d'aquí, des del punt de vista, en aquest barri, que ni Ciudadanos, ni el PP, ni el PSOE,
i a vegades incluso més a l'esquerra del PSOE, però bueno, ni el PSOE, són capaces de solucionar els nostres problemes. I els nostres problemes és el que decim en el discurs, el súmate, és que nosaltres volem sumar a tota aquella gent que han sido engañados por la Irene Arrimada, que es hija de un falangista. Queremos abrirle los ojos a la gente que ha votado a esa gente para que diga no a la independencia, ya no estamos hablando de independencia, estamos perdiendo absolutamente todo. La dignidad que recuperé yo a los 17 años cuando llegué aquí, la estamos volviendo a perder con las pensiones, con el trabajo precario, con la corrupción, con la podredumbre. Y ellos, que se le llena la boca de España unida, grande y libre, tienen el dinero en Suiza, incluido desde Bell hasta la María Jiménez, hasta la Marta Sánchez, perdón. A ver, ya está bien, ya está bien. Esto es lo que tenemos que asumir y trabajar en conjunto, reivindicaciones, y saber bien claro qué es lo que queremos y cómo lo tenemos que hacer. Sobre todo la gente que hay de aquí del barrio, que me conocen, porque llevo 25 años, 30, viviendo aquí, y he estado siempre peleando por este barrio, por conseguir desde este centro hasta lo del ambulatorio. Y es trabajando diariamente y de una forma sabiendo lo que se quiere y cómo hacerlo. Y en el caso de la pensión pasa por ahí, por exigir que es un derecho y porque lo aplique al presupuesto del Estado. Y eso lo vamos a conseguir con todos los jubilados. Además, da la casualidad de un 90% de los que estamos ahí estábamos en el año 68 o 70 en la calle también, por las mismas cosas. Hay que decirle que vengan y arrimen el hombro, porque si no arriman el hombro, nosotros lo jugamos, poco lo jugamos, pero ellos más, y sus hijos más. Por lo tanto, ese es el camino que tenemos que coger, y la independencia vendrá porque no tiene más remedio, porque la gente será mayoría y la mayoría de la democracia se impondrá siempre. Cuando hablabas de Islandia, tú ponías el ejemplo de Islandia. Perfecto. Yo te pongo un ejemplo aún más cercano. Tienes Portugal. Portugal, España e Irlanda estaban igual. Hoy por hoy, Irlanda funciona, Portugal funciona, y eso es real, no lo digo yo, lo dicen, y España se ha quedado atrás. Es decir, Grecia y España están al mismo nivel. Pero es que España era aquella grande y libre, compañero, donde no se ponía el sol y todavía creen que no se pone el sol. Español. Y la del Tocho. Lo que pasa es que yo estuve el día de la manifestación que hubo en Tarragona, y yo estaba sentado en la Rambla, porque creo que primero, por encima de todo, los jubilados en una cosa se equivocan, no es su guerra, es la mía, y lo que viene por detrás, y ahí no han llegado, a mí me llegan, pero y luego hay jubilados de muchas maneras, hay jubilados que cobran bien y no se mueven, porque estaban por la Rambla pasando, había unos cuantos, incitando a que se levantasen, y te puedo decir que la gente jubilada sentada en el banco pasando de todo y gente paseando. ¿Vale? Pero y son entonces, más los que cobran menos que los que cobran. Pero es que entonces, a mí la sensación que me da es que llegará un punto que este gremio, este jubilado, se va a romper por dos lados. Los que no tienen interés porque están bien, y esto lo han dicho, y los que están mal. Que son los que cobran 600, 700, 800 euros. Y que de esto se va a la gran mayoría. Pero que cuando la gente dice 8 millones de jubilados, olvidaros. No hay 8 millones de jubilados que vivan mal. Habrá 4 o 5. La gente joven, los jóvenes, para mí los universitarios son los que tendrían que mover el culo. Yo lo tengo que mover y lo muevo. Y si voy a la manifestación, voy. Pero yo te digo que yo llego a ir a esa manifestación y me siento joven. Y que yo no tendría, que tendría que haber más gente joven. Y es que no llega a la gente. A la gente de mi edad no nos llega esto. A mí me llega, pero no nos llega. Porque a mí ya me han dicho, finalmente, un economista, olvídate de cobrar. Finalmente, me dijo un día, ¿qué edad tienes tanto? Si cobras el 50 es demasiado. Entonces yo tengo claro que yo quiero cobrar el 100% de lo que me toque. Yo tengo que luchar, pero que yo creo que no solo son jubilados. La tele solo son los jubilados. No, hay que hacer lo que sea todo el mundo. Mira, hay que hacerle entender a la gente de que no ha habido ninguna evolución en la humanidad que no haya sido a través de una revolución. Es decir,
Todo aquello por lo que no ha luchado la gente siempre ha estado pagándolo, toda la vida. Se ha pagado con vidas, con sacrificios, con derechos, con todo. Pero se ha ganado a base de que hay mucha gente que está dispuesta. Si yo te digo que llevo más de 500.000 kilómetros hechos en toda Cataluña haciendo charlas, a pesar de mi currículum, haciendo charlas, que me he cargado dos coches. Sí, si se si hubiera quedado un poco, yo le hubiera explicado mi currículum. Y lo voy a explicar porque mira, me ha dejado así. Yo empecé a trabajar con 11 años. Con 11 años. Mi padre fue dos, tres veces a sacarme de una carpintería porque me gustaba el oficio banista. ¿Vale? A los 18 años, yo me puse, a los 17 años me puse a trabajar por mi cuenta. Y desde entonces, siempre he trabajado por mi cuenta. Siempre. He tenido supermercados, he tenido discoteca, una sala rociera, dos restaurantes. He tenido una empresa de montajes a nivel mundial con 217 personas trabajando. He tenido arquitectos, ingenieros, aparejadores, abogados trabajando en nómina para mí. Ese es mi currículum. Y ahora, ¿sabes qué tengo? Un montón de amigos y ni un puto duro. Pero un montón de amigos. He hecho lo que siempre he querido hacer. Eso es lo que he hecho. Y mira por dónde he llegado a diputado. Pues tengo un buen currículum, tú. ¿Vale? Evidentemente que lo que sí te puedo decir es que yo no voy a dejar que me roben en mi cara ni el Bárcena, ni el Rajoy, ni me peguen palos, el Zodio, ni nada, sin que yo me levante y me vuelva contra eso. Porque ya a mi padre ya se le explotó, a mí no se me ha explotado. Porque he sido siempre independiente, siempre, no independentista, independiente. Y me he buscado la vida. Y mi pensión que me ha quedado ha sido la que yo me he pagado, y no proporcionalmente a lo que he pagado, no proporcionalmente. Pero hay mucha gente que no la va a tener. Por ejemplo, mis nietos, 11 años y 14 años. Los dos saben tres idiomas ya. ¿Eh? Ya hablan tres idiomas. ¿Y qué futuro les espera? Aquí nada. Irse a otro país a cobrar 1.500 euros. Porque ojo, que con Alemania y con... No. Aquí hay países como Suiza, Noruega, Dinamarca... Pero Alemania lo único que ha hecho es... Madre mía, ¿cómo lo diría yo? Joder Europa. La paridad de la moneda ha sido a capricho de los alemanes, que no se acuerdan de que en el año 56 España le condonó el 60% de su deuda. No solo España, no. Toda Europa le condonó el 60% de su deuda porque estaban en la miseria. ¿Y qué es lo que ha hecho la señora Merkel y los... Dilo, colegas, son mayores. ¿Vale? ¿Qué es lo que se ha hecho? Han hecho una paridad de moneda a su nivel. ¿Por qué no enseñan la otra cara de Alemania, donde también hay miseria? Pero bueno, generalmente en Alemania un señor gana dinero, y como gana dinero, paga impuestos, y hay un flujo monetario, cosa que aquí, ¿qué le vas a pedir a un señor que gana 800 euros y que paga un alquiler? ¿Qué le vas a pedir? ¿Que pague impuestos? ¿Que pague...? Por lo tanto, no hay economía. La economía que están haciendo del Estado español es una mierda. Perdón, acabo de subir. No, no, solo es bajos, cotizaciones bajas. Claro. Devaluación de todo. Eso es así. Ya. Pero es un problema de que a mí me da vergüenza que gente de 80 años tenga que salir a defender unos derechos que son suyos y que serán míos. Y yo cuando hablo con la gente digo, tendría que dar la cara de vergüenza, y sobre todo la gente joven, que este señor de 80, estos señores de 80, la líen cuando son los que menos tendrían que liarla. Porque al final y al cabo, siempre digo lo mismo, este país lo ha levantado la generación del 36, la que ha pasado hambre, y es la que peor está tratada ahora mismo. Entonces yo no lo entiendo, es decir, algo ha fallado, o algo hemos hecho mal, o algo se ha hecho mal, o nos han hecho creer que... Yo siempre pienso que nos han hecho creer que éramos burgueses, y que éramos ricos. Que nos han engañado muy bien. O sea, y nos han hecho creer eso. Era una persona que podía comprar... Yo a mi hija me pidió que la avalara para comprar un piso, y le dije, no te avalo porque te van a engañar ellos, y yo los voy a ayudar si te avales.
Porque con eso le di 1.300.000 y le dije, toma, te ayudo, pero... Y bueno, 10 años pagando la hipoteca para perderlo al final y quedarse una mochila de 10.000 euros. Mira, se han dejado engañar porque han querido, no sé, tener su piso de propiedad y... Me parece muy bien, pero hay que ver qué tenemos, dónde vamos y qué es lo que hay allí, porque allí no hay más de lo que podemos coger. Por tanto, lo que tenemos que hacer, ¿hemos ayudado a la juventud? Pues sí, señor, porque mis padres vivieron peor que yo, yo no creo que mi hija viva peor que yo, creo que viva mejor. Lo único que pasa es que hemos de hacer que vivan mejor, pero haciéndoles ver en cada momento lo que cuesta tener lo que se tiene y lo difícil que es conseguir lo que se debe conseguir, ¿no? Eso es lo... hay ejemplos que a mí me hacen vomitar. ¿Sabes cuánto vale la universidad en Málaga, por ejemplo? No, yo se lo... No. Más barata que aquí te lo puedo decir. 700. Pero aquí vale 3 veces más. Sí. Lo mismo, la tasa universitaria en Málaga son 700 euros. De una carrera, por ejemplo, de... ¿Vale? Pues aquí son 3 veces más. ¿Por qué? Yo pregunto, ¿por qué? Porque los catalanes sois así, pagar y a callar. Bueno, señor, ya compartir el neguit del company de darrere, ¿no? I d'on estan el seu estampell, òbviament, caldria sortir per les pensions, perquè no és el problema dels pensionistes d'avui, que també, sinó dels pensionistes del futur, no? Diguéssim, molt, molt més. I, com deia l'Eduardo, també que estan sustentant a moltes famílies, no? Que tenen a tota la gent aturada de la família i s'estan sustentant amb una pensió mitja de 900 i no arriba a 50, 950 euros, no? Si no és que es fora autònom, que els autònoms llavors 400 euros menys de mitjana, 650 si han pagat el màxim, no? Llavors, clar, però dèiem dels joves, van tindre molta gent d'aquí el maig del 68, altra gent va tindre i vam estar al 15M del 2011, també en diferents lluites a les diferents universitats de Catalunya i de l'Estat, i ara també caldria que prenguessin consciència per sortir reivindicant la necessitat d'unes pensions dignes, que com molt bé ha dit el company, és que encara que no hi hagin diners al fons de les pensions perquè el mercat laboral està com està, de precari, és per llei i és obligació del govern que hi hagi, de dretes, d'esquerres, de centre, igual, és obligació i a ningú lloc no està escrit que no, a ningú lloc està escrit que no pugui estar en una partida més a fons perdut en els pressupostos generals de l'Estat. Tenim partides per pagar el tema militar. Fa falta el tema de la Casa Reial. No cal que entrem, no? Vull dir, els borbons i companyia, no? I tants altres gastos superfluos per no tornar al tema del frau fiscal, al tema de on són els diners, no? I, però clar, venim d'una derrota històrica, primer de 40 anys de dictadura i després de 40 anys de sistema neoliberal que es basa en dos qüestions molt, molt bàsiques, que és per una banda el consumisme i per l'altra l'individualisme. És a dir, pensa només pel teu benestar i no el del teu veí, no el dels teus companys d'on va el teu nen a estudiar, no dels teus companys i companyes de feina. És a dir, el sistema intenta que siguéssim individus solitaris i només no ens veu com a ciutadans, ens veu com a consumidors. I això amb els mass media promocionant-lo dia sí, dia també. Això cal trencar-lo, crear consciències, xarxes. Ves com avui ajuden que hi hagi una mania on que vagin 200 jubilats. També cal que surti una espurna a la gent jove. Ostres, surt el meu avi i em passa la mà per la cara i jo tot el dia al parque sense fer res, no? Pues tal volta que vagi també amb el meu avi a reivindicar, no? Aquests drets que són de justícia social.
jo tinc la sensació, per el que ens dieu, de que tot això ha estat un gran muntatge i preparat per sectoritzar, no? O sigui, dividir-nos a tots, perquè saben que junts els podem agafar. Sí, tenim això, la gent jove amb el jovent reivindicat, els homes amb les dones. Sí, tot el que sigui per avançar i protestar i reivindicar drets de qualsevol part de la societat. Si ho fem tots en conjunt, potser canviarem les coses. Però és que ara tenen un bon moment també perquè no sigui així. No? Dic, ara tenen un bon moment perquè no sigui així, ara amb el del Pacte de Toledo, tot això, ara s'ho poden portar molt bé, perquè la societat està més dividida que mai. Però és que això ho fabriquen ells. Per això sí. Ho dic, és que és un moment que es pot perdre és tot. És premeditat, això. Exacte. I la joventut ho té perdut, com diu el company. Xavals de 18 a 25 anys, 30, tenen clar que ells no cobraran res, no volen sortir, no tenen cap iniciativa per res, és que és per res. Llavors, els dels 30, els 50, hosti, qualsevol surt del treball de merda que tens, parlant malament ja, vale? Per no fer vaga. No pots, has d'anar a treballar, menjar-t'ho. I la gent gran està demostrant que té uns collons molt grans, però en tot, des de portar la família fins a sortir al carrer, com fa dues setmanes. I al damunt aquí hi sumes, que si mi vecino tiene la bandera d'Espanya i l'altre tiene la independentista, ja està. És que són tres generacions partides en dos. No hi ha forma de consensuar això. Doncs ho hem de canviar. I ho saben, el problema és que ho saben. Nosaltres els que tenim la que... No, exemple és a la tele ara mateix, no? La senyora aquesta Arrimadas, no? No anirà demà a fer vaga, perquè és una vaga de tal... De... O sigui, perquè està apoyada, perquè tal... Aquesta senyora està pagada per fer el paper que... M'entens? I és igual que pot resoldre a si mateixa. Té una Eli que li diu el que ha de fer. Escolta, és un dia per la dona, no per la teva bandera. Sí, clar, però és que no t'ho porta. No ho sé, jo... El tema que ha sortit de la Castor no ens ha de sorprendre ningú. No. O sigui, el problema també és aquest, que te surten les notícies, ara amb totes les redes socials que tenim, te surten les notícies i te fots a riure. A mi em fan gràcia. Surt aquell, diu, la burrada més gran que vulguis i no saps si donar-li a me gusta o posar la cara enfadada. Perquè és que és de traca, no? Ha arribat un moment que puc dir el que em doni la gana, que no passa res. I tu estàs canviant a la tele. Cuidado amb el que tu dius. I tu pots ser un instigador o no. Depèn, perquè el dret a parlar de televisió. Exacte, o com deia aquesta senyora, o no poder portar un color, o no poder parlar segons què. Qui volia parlar també? No. Bueno, una mica t'apel·lo perquè ve el que has dit, eh? Gràcies. Una cosa és el que fan els altres, una cosa és el que fan els líders, i aquí és on pequem els que no som líders, que estem esperant a que ens diguin què hem de fer. I és el moment de xerrades com aquesta, i jo crec que valdria la pena doncs, agrair a tothom que ha vingut, perquè no estem sols aquí al barri. No estem sols aquí al barri, ens hem trobat, i potser un altre dia ens hi tornarem a trobar. I serà aquesta l'única manera d'entre nosaltres, a la nostra família, al nostre entorn, quan anem a comprar la fruita o quan vas a comprar uns mitjons, doncs de que la gent noti en nosaltres com ens volem que la societat funcioni. I animar-nos, doncs, si un avi pensa que el seu net ha de venir a la manifestació, ostres, doncs que almenys no està aquí, li digui. Sí. Després ja serà el net el que s'hi rebotarà o no, i això ja depèn de la relació doncs, del net i del mascle. Però que valgui la pena intentar-ho, no? Hem fet com una taca d'oli, n'estenent-nos. És que la feina de cada dia, jo crec que individualment fem moltes coses que no es veuen però que tindrien que persistir amb això, no? Jo t'asseguro que jo poso benzina i
si me la posa un senyor o una senyora de mi, però tu quan cobres? Tu estàs content, no sé què tal. Si tinc temps, si tinc temps, jo a aquesta persona li trec el jugo. Eh? I això dia rere dia, rere dia, vas fent moltes persones que vas obrint els ulls, perquè a més, mira, jo pensava, jo quan abans de tot això d'independència i tal, quan de 5 anys, jo arribava a casa i jo arribava mort i jo no volia veure ni les notícies ni res, tu. A lo millor ni sopava i m'anava al llit i fora, no? I ja està. Arriba un moment que dius, ostres, estàs veient el que està passant, veus una notícia, o la meva dona que ha sigut machacona i tal, que te pego, i mira això, entera-te d'això, bueno, i al final dius, ostres, tu, que ho estic fent molt malament, eh? Jo crec que aquesta consciència l'hem de despertar de tu a tu, a cada persona que trobem al carrer, a cada persona, perquè aquí, excepte un senyor que ha vingut aquí a decir que somos... Bueno, s'ha quedat un... Bien, pero ese señor ni siquiera tenía la idea de decir, voy a escuchar, voy a contradecir, pero no pueden. Lo que hacen es argumentar con el insulto y ya está, ¿no? Yo me he trobat moltes vegades i moltes vegades m'han volgut pagar. Sí, no. Allò han esperat dos tios allà al carrer, en aquí, renegado, xarronego, tal. El que passa és que no sabien que jo era boxeador, saps? Hòstia! Que bueno. En fi, no... No saben el currículum. No saben el currículum. No, pero... Me pregunto de invitar el título del mundo, ¿eh? Quiero decir que esto es algo que pues eso, que aquí estamos todos más o menos convencidos de lo que está pasando y de lo que queremos. Y ya para nosotros, pues bueno, yo estoy ya en una edad, yo tengo 67 años, ¿vale? Estoy en una edad, pues que dicen, ya esto me lo salto, ¿no? Pero no, yo miro atrás, yo veo a mi hija, veo a mis nietos y digo, esto no puede ser, esto no puede ser. Yo no puedo dejar impune aquello que cada día, cada viernes, el Consejo de Ministros hagan lo que les sale de los huevos y nosotros a tragar. No, señor, hay que protestar. Hay que protestar en todo eso y conseguir pues lo que nos merecemos, ni más ni menos. Solo hay que hacer números y decir, un señor que trabaja 12, 11 meses al año, 7 meses son para pagar impuestos. Haz números. 7 meses de los 11 que trabajas son para pagar impuestos. ¿Qué tienes a cambio? Artículo 47 de la Constitución que dice que tienes derecho a una vivienda digna. Sí, no. ¿Dónde está esa vivienda digna? ¿Quién la puede pagar? Artículo 35. Todo el mundo tiene derecho a un trabajo que pueda mantener a su familia. Fíjate que un señor tiene que tener derecho a un trabajo para que alguien, un señor o una señora, pueda mantener a la familia. ¡Mierda! No se puede mantener nadie, no se mantiene ni Dios. Hay chavales que tienen 35 años y pueden ir de su casa porque no tienen ni trabajo, ni vivienda, ni derechos. Ni derechos. Y eso no lo puedo permitir. Y yo, como he hecho siempre lo que me ha dado la gana, según mi currículum, pues ahora me dedico a seguir haciéndolo. La República. Yo lo hubiera proclamado y no lo hubiera suspendido. Pasa que tardaremos 40 años, ¿eh? Tardaremos en cambiar 40 años, ¿eh? Cuatro generaciones para que cambie este país. España, creo que sí. Yo creo que en España serán y nosotros aquí también, 40 años. És igual, aquí cal dir que queda gent, capítols. Quatre generacions. Moltíssimes gràcies.